El recentment concebut Centre d'Interpretació Turística de Talló fomenta la part nord del Parc Natural del Cadí-Moixeró i té la funció de facilitar la descoberta del parc als visitants. En aquests moments hi tenim diverses exposicions. Hi ha una de cabanes de pastor, n'hi ha una altra que és sobre el llop. A part es pot visitar tot el que és l'audiovisual del parc, es pot veure totes les imatges. I ara al mes d'agost canviarem l'exposició del llop per una altra exposició que és de fotografia del parc. Llavors en el primer pis hi ha tot el que són despatxos que estan destinats a guardar informació sobre el parc natural, i llavors la segona planta és la quina hi tenim una mini residència que en allà s'hi allotgen diferents investigadors. Aquest estiu hi hem tingut des de tot el grup d'arqueòlegs que estan fent la descoberta del poblat ibèric de Valltarga. Ara hi ha biòlegs que estan seguint, em sembla, un tema de la llúdriga, i es van alternant diferents grups que van venint aquí i van ocupant la residència en el segon pis. També ho utilitzem com a un centre des del qual promocionem tot tipus d'activitat ecoturística. Llavors veureu que hi tenim per aquí anunciades les borricletes aquestes, s'hi fan sortides a cavall, s'hi fan sortides amb globus, es fan visites guiades en el poble, visites guiades als entorns naturals d'aquí, visites al romànic, etc. El Parc Natural del Cadí-Moixeró abarca 3 comarques: l'Alt Urgell, el Berguedà i la Cerdanya, sent aquesta última molt important en quant a valors naturals. Recordem que el Parc Natural és un parc de gran extensió, abarca més de 40.000 hectàrees i va des de les fonts de les valls, que poc més de 700-800 metres, fins a l'alta muntanya, culminant amb el Puig Volturó, el Puig de la Canal Veridana, que puja més de 2.600. Tenim tant espècies mediterrànies, com podríem tenir més a la vessant nord, però també tenim espècies boreals i molt importants. Aproximadament 2.000 plantes superiors i desenes i centenars d'espècies de fauna. I, naturalment, reafirmem amb la importància de tenir un centre d'interpretació del Parc Natural a la cara nord, que era una cosa que, de fet, ens feia molta falta al territori. També pensem que el Parc Natural, i sobretot els visitants, perquè d'aquesta part també és cert que possiblement tingui més visitants que de cap altra.